Per fer realitat aquest projecte hem obert un Verkami, que és una plataforma de micromecenatge. Al març sortirà a la llum el nostre primer disc i us necessitem per finançar-lo. Això inclou gravació, producció, videoclip i marxandatge, entre moltes altres coses. La fera creix amb les vostres aportacions, per això sou imprescindibles. Us convidem a col·laborar i a formar part d'aquest projecte. Per fer-ho, només heu d'accedir a la plataforma de Verkami i buscar el nostre projecte. Per cada donació, una recompensa i una passa endavant per la festa. Som un projecte nascut el 2020 amb l'objectiu de saltar els escenaris per transmetre la nostra música i el nostre missatge. Sí, la fera sorgeix de l'experiència de diverses formacions amb unes visions compartides. Entenent la música com un altaveu compromès i una eina de transformació social. Apostem per la música festiva i combativa, amb un so de mestissatge que fusiona els estils del reggae, l'ska i el rock. Oferim un repertori format per els nostres temes originals, així com cançons que considerem els nostres referents. Temes clàssics de reggae, així com cançons allunyades del nostre estil, però portades al nostre terreny. L'objectiu del projecte és aconseguir un directe format principalment pels nostres temes propis i oferir un directe enèrgic, festiu i compromès. Sortim a la llum després de mesos de feina amagada i mesos de confinament, que l'únic que ha fet ha sigut endarrerir la sortida del projecte. Confiem en poder tornar a pujar als escenaris ben aviat. Ja ho tenim tot preparat i en tenim moltes ganes. Ens ajudeu a fer-ho possible. I bueno, samarretes, dessuadores, imants per la nevera, bolis, un despertador, macarrons, la vacuna del Covid, molt important, una mascareta personalitzada de la fera, molt útils, una nevera de platja, croquetes de bacallà, perquè tots sabem que els de pollastre no estan tan bones, un llum de nit, una llicència de venedor d'un bar vins, ojo, una eina de pescar, una targeta metro gastada. Hola? No, nois. Hola? Yeah!